Des de Mariola, més o menys, fins a Famar, Edenia o fins a la Mediterrània.
Bé, i després en el segle XIX pues, va hi haure un intent de fer el triani liberal, no sé què es diria, no sé, el triani liberal social. Es va crear la província de Xàtiva. La província de Xàtiva era més o menys el que avui és Dénia, el que avui és Piània, però sense la, sense la comarca de la Canal de Terrades. Bé, l'experiment va durar 2 anys. Després, en el segle XX, a finals, pues, trobem també en el nostre territori com, anomenat, com les comarques centrals valencianes. Bé, en realitat, si atenem els límits de l'espai escolar només amb la divisió administrativa actual, actualment entenem que Viània és aquest territori de Trevesa. És un territori que limita al nord, el territori més al nord seria de l'Estafor, la Vall d'Igna, més al sud seria la Foia de Xixona, i cap a l'est tindríem la Font de la Figuera, i cap a l'est tindríem el Camp de la Nau. Les comarques de la Costera, l'Estafor, la Vall d'Albaida, per la província de València, i des de l'Alacant serien les dues marines, l'Alta la Baixa, l'Argollà, el Comtat i la Foia de Xixona. També he inclòs, encara que sempre que hi ha un projecte de comarcalització que és el dret de l'Argollà, els Valls de Pià, Xixona i la Canyà, l'altre poble es diu el Camp de Mirra, doncs també estan inclosos. Per què? Pues perquè aquesta frontera sud del regne és la frontera sud que va signar el rei Jaume I. I coincidia amb la frontera que diuen el Busot, la línia Busot que hi ha. Bé, doncs això és el que és l'àmbit geogràfic d'aquest. Bé, Viània era la deessa virginal, una deessa virginal romana que prové en temps dels grecs era Artemisa, era la protectora de la lluna i de la natura, és una deessa caçadora. I la ciutat de Viània era Viània. Com us he dit abans, aquests tres botànics, Correu de Bolós, Daniel Climent i Joan Pellicer, van acompanyar el terme de Viània. Viània, per què es diuen els territoris viànics? Doncs perquè és una frontera, diguem, botànica segura. Diguem que al sud estan els terrenys, territoris lucèntics. Així teníem els territoris viànics i al nord estava el territori. Com es diu el territori del nord? No l'anomena... Serrànic. Serrànic, exacte. Doncs bé, ens prefereix la diferència botànica, que tot això deriva de l'orografia i és una desmuntatge també una fita climàtica, doncs tenim Diana. D'ahir prové Diana. I Diana, com us he dit, és un invent, és un invent dels botànics. Bé, però un nom de ningú, però ja està. Aquesta terra, que és una unitat paisatgística, és molt singular. Quins són els arguments de Pellicer per anomenar en Meravelles de Viània el seu llibre com Meravelles de Viània? I per què no agafa el tema de la muntanya de l'Andalus, o el tema de les muntanyes del segle XVII, o la governació de Xàtiva, o la contestània, hi ha tants termes que podem agafar. Doncs per què hi ha Viània? Doncs per diu de personalitat i ignorància. Que respecta molt els altres noms, però que ha escollit Viània per personalitat i ignorància. Jo sé exactament el mateix. Personalitat i ignorància no, perquè concluïm amb els arguments innocents del tot del nostre Joan Pellicer. I per tant, per què anomenem Viània? Doncs jo no dic per què Viània i per què no. Per què no Viània? Trobaríem un nom
més bonico que Llania, com Testània, Llania, com muntanyes de València, la muntanya, la província de Xàtiva, les muntanyes, la província de Xàtiva, comarques centrals valencianes. Pues sempre creiem un nom més bonic que el d'una deessa romana, una deessa virginal. Trobaríem un nom més poètic, femení i suggeridor per a la nostra terra, a mi sembla bé. I els noms és com anomenar un fill. Quin nom que vol un fill? Però és un Pérez, el que m'està agradant. Jo he anomenat Llania com Joan Pellicer, però no per sonoritat ni massa, sinó el que m'agrada. Abans de posar-li, jo què sé, les muntanyes d'Alicante, que és el terme que hi ha parlat la Diputació de Fran, que les muntanyes d'Alicante és un nom molt lleig. No és poètic, no és fermí, és Llania. És que t'has omplit boca, Llania. M'encanta. Doncs per això, ara una Llania, com bé dic que arregla el preàmbul, bé, que és un nom que parla. Bé, el llibre s'estructura aquest territori que es diu Llania, l'he dividit en 15 subterritoris. No es veu bé, però bé. No s'arriba a llegir. Això és l'índex del llibre. Comença amb un pròleg. El pròleg és de Rafael Terrián. No sé si ho coneixeu, però l'hauríeu de conèixer. Si ho coneixes algú, s'està clar. Però Rafael Terrián és catedràtic de les nostres muntanyes. Rafael Terrián és el pare de Franco, el conseller de Medi Ambient. És un home de 83 anys que fa dues setmanes va treure el seu 20-tant llibre. Un home que tenia 83 anys i encara està traient llibres. I que l'altre dia, quan el Ronny em va confessar, just moltes gràcies per el teu llibre, Llania, Terra Nostra, que m'ha donat una idea per treballar en un altre llibre que ja estic creient. Imagineu que tio, 83 anys, ell encara està, i jo te vaig dir, que el meu llibre li hagi mogut l'inquietud a Rafa Terrián, però és un error. Bé, el pròleg me l'ha escrit ell, el preàmbul és una gran introducció que faig jo, després són 15 capítols i al final acabem amb un epíleg i Vicenç Savall, amb motiu, Vicenç Savall és un frat autor de Massafort, que era molt amic de Joan Pellicer. Eren molt amics per les coses de Berreguard i tenien una edat semblant. Es coneixien de tota la vida, eren amics. Vicenç Savall també anava molt a la botànica. I Vicenç Savall, amb motiu de ser 10 aniversari de la mort de Joan, doncs avui vam fer una mena d'homenatge i ha escrit una carta. I amb aquesta carta que havia donat. Fem la trobada d'una carta molt sentida, i jo l'agraeix a Vicent, i perquè per a mi és un honor també que, en certa manera, Joan Pellicer estigui present en el llibre. Bé, això és el viatge dels tres guies, de les tres persones que m'han guiat per fer el llibre, perquè el llibre, ja us he dit, són dies de capítol són. Anem a 138 llocs, recull quasi 138 llocs. I és un llibre eminentment fotogràfic, són tot fotografies, però he volgut acompanyar les fotografies amb cites de tres personatges més erudits, sense cap mena de dubte. Cavanilles, que és el mestre dels mestres, Joan Pellicer, que és l'enamorat de Llania, i Rafael Terrián, que és, sense cap mena de dubte, el qui més s'ha patejat Llania. Què més? De la seva mà farem aquest viatge fotogràfic per tota la nostra terra, amb cites d'aquests tres autors, fonamentalment, i algunes memories, i han dit altres autors locals quan no he pogut trobar una referència directa a aquest lloc, en boca d'aquests tres erudits que he sigut molt poques vegades.
del 85 o 90% de visites són, són d'ells. De la seva mà, recordem que és un predic a Cavalilles, que és el mestre de tots, perquè tots el teu de Cavalilles va ser el primer, diguem-ho així. Cavalilles, que li agrada fer un llibre com, com aquest, mentre que s'hagués d'estalviar pues, un punt de descripció. L'home feia de moixets, molt, molt xulos. No sé si algú ha fullejat el llibre d'observacions. I si llibre, pues, hi ha dibuixos, però des de luego una fotografia pues, alimenta molt. Encara que una fotografia acompanyada d'un test de Cavalilles alimenta el doble. Bé, doncs, això és el guiatge que hem fet a través del llibre amb aquests tres, amb aquests tres personatges. Bé, els capítols són això que us he dit, són aquests. Això, cada capítol comença, i com vegeu així, amb una foto representativa del... Diguem que això és de capítols. Disculpeu que estigui que us ho faig així un poc, perquè és la primera presentació i tampoc és la primera volta que ho faig, no duc un ordre així molt, molt establert, però... cada capítol, una serra és la protagonista, que no us ho he dit encara. El primer capítol és la Serra Rosa, seria més o menys la, la costera i part de la Vall de Granada. I en aquest primer capítol anem a la Serra de Tacurxo, al castell de Moixent, al Penyó de Vallada, al castell de Montesa, al castell de Xàtiva i a l'estret de les Aigües. I així anem recorrent la resta de capítols. El segon capítol té el protagonista del Montuber, el tercer és l'Ombria del Pericadell, el quart és la Mariola, i vegeu així tots els llocs, és que no es lliure, però per exemple la Mariola pues, anem al Bou Clar, a la cova de les finestres d'Alfafara, tenen l'Alfafara, Bou Cairenes, Cometres dels Moros, el castell de Banyeres, el Triplau, el castell de Mariola, el castell de Barxell, el Salt del Coll, el Barranc del Cinc, el castell de Fosentreina i el Montcabrer. El que fem és que tenim tota la volta de la Mariola, de Sant Pobles. I anem a ser drets doncs, més, més representatius, encara que podré fer un llibre 10 vegades més extens que aquest, si volíem arreglar tot, tot el mil·límetre, perquè si hi ha coses i no acabaries mai, no, he anat a tirar una més representativa. El capítol 4 és la Solana del Benicadell, el capítol 5 és la Safor, el 6 són les valls de la RAC, aquest capítol és especialment bonic perquè és el que més treballat tinc per la novel·la que vaig escriure. El capítol 8 té un protagonista del Montbó, este també és un capítol especialment bonic perquè té moltes fotos marineres, de Xàbia, Denia, de Tatxell, doncs pues són Cal, són Benissa, són llocs bonics, realment bonics. Des que estan massivament ja organitzats, una llàstima, però bé. El 9 té la Cove Verde, com a protagonista de la Serrella, l'11 la Bèrnia, tots a Vitana, el 13 és una mena de recorregut per que seria la Serra de Benitzador, el Reconco, les tretes que va des de Piraigra fins a Villar. Després, el capítol 14 està a Maimó, així que som esteu amb vosaltres. Maimó, per bé, la gent, Castell de Castalla, el poble, el Martís Maimó, Castell de Tibi, el de Xixona i el Sol de Xixona. I després, l'últim és Puig Campana, és el protagonista. En total, si més que 15 capítols, tots els indrets on anem són 138 indrets. Els continguts, doncs mira, què conté cada capítol? Posem presentat un índex de 3 capítols. Dintre de cada capítol, quina estructura té? Pues, aquesta. Començaríem una portada de Xina, aquesta és la Solana de Benicadell, doncs una foto representativa de la Solana de Benicadell, un índex de tots els llocs on anirem, de Baianes, de la Nevera de Benicadell, el Cim, el Prestall del Regall de Benicadell, Benyarrés, Cova de l'Orgo, els Nonforats, els Riu Cerques, Barra de l'Encantar, Serra de la Rodeca, els Pobre de Benicè, i Castell de Trebuixent. Es nota que sou de Benyarrés, no? S'ha notat un poc. Bé, i entrem dintre el capítol. La pàgina següent trobem una cita d'un dels tres referits, aquesta vegada és de Cavalilles, que ens conta el que jo... ens conta d'una manera general
el que veurem en el camí d'on. Així tenim l'índex ja en les pàgines i un mapa de detall sosviània. Aquest és el trosset que anem a veure, que així tenim ampliat en els numerets de cada cosa. I els pobles que n'hi ha al voltant. Però, per qui tornarà a la terra no li fa falta, però bé, no. I després ja anem a la primera cosa. Castellet de Rallanes, no sé si ho coneixeu, és un castellet que no l'han acabat de fer. Està als peus de Benicadell, un castell realment curiós, on es veu l'òliga, la fàbrica de Tatial, doncs perfectament intacta. Després anem a la nevera de Rallanes, i després anem al cim, llavors aquí s'acompanya amb un poema meu, que es diu Mare Penya, que és el pare de Carles Benicadell, que sóc fill de Benicadell. Després, seguim en el cim de Benicadell, passa des del cristall, el regall de Benicadell, doncs amb els fotos treballades. També tinc que dir, perquè és obvi, però de vegades no està obvi, tinc que dir que les fotografies no estan retocades, les fotografies estan treballades en camí. A base de matinar, de programar, d'així quan l'horatge és dolent o quan la lluvia és més bona. És a dir, això és poc, si veieu allà estan a mi. Això són els colors de Montió Gaspar. Jo estava a la caseta, tinc que venir a dir propet i m'han de cantar, i ho té tot color verd i volen els seus colors. I a veure si pillar-los, mira, és tindre sort. I la foto anterior, per exemple, la vaig fer l'última neva que vam veure, aquesta de guany. Aquesta foto està feta de nit, tot amb boira, perquè venim a dir, no vas poder fer una foto tot el dia. Va estar tapat per la boira. I dic, a veure si per la nit, almenys, em deixa, no? Perquè si diguem allà estem amb el poder de fotografia. I per la nit, tot amb boira gran, va fer el foc i va aconseguir deixar els llits, no?, de fotografiar-lo. I amb tota la contaminació humilita del comptat, reflectida en la boina. I una fotografia més espectacular. Bé, això és lliu i la sigla com sigui, no? Bé, el meu poble, de la Cova de l'Or, de Benarrés, que és un forat. La Cova de l'Or és un jaciment neolític, més antic de la Mediterrània, de l'Alt Mediterrani. I la cova dels nou forats és aquesta d'ací. Aquesta és un graner fortificat de temps de l'Andalús. De l'estil de les que trobem en Bocairene, encara que la funció és la mateixa, però adaptada a les condicions orogràfiques d'ací i al material d'ací. Passeig de Pedro Serquis, el barranc de l'Encantà, per la desembocadura, en aquest cas. Després, en un altre capítol, entrarem en Planes, per la part de dalt del Monte Barranc. Aquesta és una fotografia de la seva desembocadura, a 50 metres del cert, per exemple. Això és la serra de la Coreca, que és la gran desembocadura de Dianya, una serra meravellosa, que passa que és privada, és a dir, madrileny, que té allí son pare era amic de Franco, té una serra que és la de Benarrés a la Vall de Benarrés. Però és un altre coto de casa, on està allà més a mi, no podem entrar, però a mi la bufa, però jo entro. Sí, i volia dir un dia un guarda, no? Què fem? Doncs posem la mà a terra. Aquell segur que fora em porta al camp. No vaig anar a la càmera, no vaig anar a caçar, no vaig anar. I bé, hi ha altres obres que tinc, doncs són aquestes dues. Hi ha l'altra que, com us he dit, la novel·la està que us ha dit Jordi, que és la primera que vaig escriure, però després la segona que vaig escriure va ser aquesta de l'altra, que també va tindre el seu llibre corresponent, un llibre d'història i també de fotografia,
pues que contava el mateix que una novel·la, però en altres termes. La novel·la ho conté d'una manera pues, més, pues, més novel·lada, més, més amena, i en aquest llibre pues, ho conté d'una manera pues, molt més seriosa, fent referència a les cròniques, fent referència a tot el que s'ha quedat en els arxius, i però vinc a contar la vida de la Barrac de dues maneres diferents, però contant el que se sap. I aquest llibre de Pianeta Terra Nostra, en principi, tenia que ser després de la novel·la que estic escrivint. Estic escrivint una novel·la on la protagonista, pues, corre tota Diana, pues, perquè és una mena de curandera, fetillera, herborista, que cura nervis, que experimenta, una mena de alquimista també, que diguem que dona peu als primers herberos dianis. I clar, aquesta itineració per tota Viània és la que em va donar peu a anar a les escenaris, a fer fotografies i a fer itineraries per a poder fer aquest llibre. Però en realitat aquest llibre de treball tinc un missiu de ser fet de la novel·la que em va fer una gran. Per què ho he entret abans? Doncs perquè jo sempre he fet fotos quan fa mal oratge. Jo guany, quan no hi ha manera que parlarà de plou i de nevar, i aleshores no parlava de trencar el fil de l'escriptura, estava escrivint una novel·la, esta tardor, un hivern, i quan volia tant, doncs jo així anava i vinga amb l'hora, vinga amb l'hora. I clar, i l'hora ja no m'ha deixat escriure. I he dit, bé, si l'hora ja no... Si no l'hi s'ha escriure, doncs no s'ha de liar amb ell, no? I el que he fet ha sigut molt bé. Doncs he dit, bé, doncs avança aquest llibre i ho feu per res, tampoc que sabés. I res, bé, doncs això... Doncs ho dic també al senyor Musa de Zemplar, que és un guardi de tercera novel·la, res més, això ho volia contar. No sé si tenia alguna pregunta. Si la voleu fer i la sé contestar, jo contestaré. I si no, doncs, no sóc d'inventar quina resposta. Si no la sé, doncs, no tinc ni idea. Res més, això ho volia contar. Moltes gràcies i bona nit.